El diumenge 8 de setembre, la Plataforma en Defensa de Mas Iglesias ha realitzat l'apadrinament dels arbres que l'Ajuntament vol fer desaparèixer per fer en aquesta zona verda una nova estació d'autobusos. Una cosa que no estava projectada, que era que l'estació d'autobusos, en teoria l'estació d'autobusos anava soterrada on està ara mateix, de cop i volta, en dos mesos enrere, ens l'han posat al mig del parc. Volen destruir mig part del parc Mas Iglesias per posar una estació d'autobusos. Una estació d'autobusos que justament, a part de que Reus és la tercera pitjor ciutat a Catalunya en metres quadrats de zones verdes per habitant, la posen davant de tres centres escolars. Tres centres escolars que hi ha 1.600 nens, amb tot el problema que comporta la contaminació acústica, atmosfèrica, ambiental. Primerament s'ha realitzat una assemblea per renovar la Junta de l'Associació de Veïns de Mas Iglesias. Un cop escollida la nova Junta, s'ha proposat el canvi dels estatuts per passar-se a anomenar Associació en Defensa de Mas Iglesias, que s'ha aprovat per unanimitat. Van començar creant una plataforma per defensar el que és el parc de Mas Iglesias. Va ser una cosa espontània. Es va començar a adherir gent amb un grup de WhatsApp. Actualment són 450 persones en aquest grup de WhatsApp i avui realment ens han constituït com a associació per poder tindre més veu davant de l'Ajuntament i de tots els estaments. Els veïns veuen múltiples desavantatges en aquest trasllat i per aquest motiu han decidit organitzar-se. Aquí el que ens volen portar és tota una estació d'autobusos que estigui a prop de una parada de trens que estarà a 200 metres. Tot això comporta que el que volen arreglar a la zona del carriler ho augmentaran aquí a molt poc lloc. Tot el trànsit que tenen ells allí el tindrem aquí, a més inclòs el trànsit que generarà la gent que vingui a les parades del tren, amb el tema del tramvia. És tot el que comporta de soroll, de gent amunt i avall, de contaminació acústica, perquè la zona educacional han de ser 55 decibelis i la zona acústica d'aquí de l'estació d'autobusos són 70, han mesurat inclús autobusos amb 80 decibelis. No té sentit. Només cal que escoltis ara aquí el soroll de la vegetació, de les aus, tot això desapareixerà. Reus ja de per si és tenim un dèficit de zones verdes increïble i en vez d'augmentar-ho, aquí es disminuirà. Ens venen des de l'Ajuntament que no perdem zona verda, que la redistribueixen. Això és mentira. Això té una qualitat com a zona verda que no la tindrà en la redistribució que ens farà l'Ajuntament. És ciment, zones ajardinades, quatre parterres d'arbre i punt. Aquí hi ha permeabilització, hi ha vida sota el terra. Quan plou, es belluga l'aigua, respires, és un goig vindre aquí després de ploure i respirar. Això en una zona cimentada, per desgràcia, no ho tindran. L'Associació de Veïns denuncia que aquesta infraestructura es va implantar en una zona protegida. Tot el que és el parc Mas Iglesias està protegit dins del que és el catàleg de patrimoni històric de Reus. Inclús està protegint l'arbrat. Ells inclús ens han dit que per encabir l'estació d'autobusos aquí modificaran aquesta protecció i la desprotegeran. És algo il·lògic perquè va en contra de tot el que són tot el que és la línia en què van totes les grans ciutats d'Europa i tot el que és Europa t'està dient amb el dret mediambiental. Tot el que és el medi ambient, tot el que són les zones urbanes, parcs, zones verdes, Europa les està protegint. Justament en una zona urbana el que s'ha d'intentar és tindre més zones verdes. Només cal que vagis a Barcelona i tot el que són l'Eixample, les zones, les pomes les estan fent com grandes manzanes, però les estan posant al verd dins. Només cal que vegis el que era abans la M30 i ara està soterrada la M30 i és tot verd. Aquí no, aquí anem al revés. La Plataforma en Defensa de Mas Iglesias no està conforme que la seva zona verda es traslladi a un altre punt de la ciutat. I en tot cas, el que s'ha de fer és crear-la de noves. No has de traslladar una cosa que ja tens, no has de minvar metres quadrats, no has de treure qualitat de vida que dona a una zona residencial i a col·legis. El que has de fer és crear-ne més. Fer això no augmenta. Simplement te canvia els metres d'un costat a l'altre i aquí a Reus el problema que tenim és que no tenim zones verdes i les que tenim estan allunyades. Aquí a Reus el que estan fent és s'estan enfocant en el que és la via verda, la UV, i la UV verda és la zona limítrofe. Si vols anar a una zona verda has d'agafar un cotxe i anar-te'n a una riera.
Tens tres parcs macos aquí a Reus, que és el parc de Sant Jordi, el parc aquest que és el primer parc de Reus, el primer pulmó, i tens el parc del Ferrocarril, i són parcs que la gent del barri baixa de casa seva i pot gaudir, pots vindre a córrer. No, al contrari, deixa-ho i augmenta més zones verdes, que és el que t'està demanant tota la gent de Reus. Els veïns estan preocupats pels problemes de congestió que crearà la concentració d'estacions al barri i que els traslladarà problemes d'altres punts. Està clar que sí. Tot el que són infraestructures, i només cal que vegis que quan vols anar a l'estació de trens de Reus mai tens lloc per aparcar. Si poses una parada aquí de trens, una estació, està clar que el que farà és traslladar tot el que hi ha a l'estació nord cap aquí, tot el trànsit, i tota la gent vindrà cap aquí perquè tindrà més opcions. Es treuen, fan el mateix que l'estació d'autobusos, treuen els problemes d'un lloc i els aboquen cap aquí. Tota la problemàtica l'estan portant cap al sud. Volen netejar la part del nord, volen netejar altres parts de Reus, però no arregles el problema, sinó que el trasllades. L'associació de veïns troba que hi ha solars no urbanitzats a la mateixa distància del baixador de Vallicens que els jardins de Mas Iglesias, on les afectacions serien pràcticament nul·les. I aquí Reus estem a 10-15 minuts a peu a tot arreu. Posa allà on facis l'estació d'autobusos, que estarà a la mateixa distància de la parada de trens que ells volen una intermodalitat, la tindran igual, 200 metres més cap a la dreta que 200 metres més cap a l'esquerra. Sinó que, a més, el que faràs és el que et diu les zones de baixes emissions. Trasllada el trànsit cap a zones que no afectin, zones no consolidades. Des de la plataforma també critiquen com inverteix els diners l'Ajuntament i que després vulgui fer l'estació en una zona verda perquè no ha de comprar els terrenys. Això no és un problema només d'un barri, del lloc on tenim el parc. Això és un problema de tota la gent de Reus, de tots els ciutadans. A Reus ha existit una molt mala política des de sempre, amb tots els governs anteriors, respecte a el que són les zones verdes i els parcs. Penso que ha d'haver-hi un canvi d'idea i han de ser tots els habitants de Reus els que ens han de posicionar en contra d'aquestes animalades i que realment els impostos que paguem siguin per fer coses pel ciutadà.